La plaça de Maragall està en el bell mig d'un gran eix comercial, el passeig Maragall, i a més és un punt de confluència del Congrés Indians, del Guinardó, de Navas. Per tant, és un lloc, un punt d'encontre, que durant molts anys ha viscut un procés de transformació, d'una construcció d'un pàrquing, del que ha de ser la futura estació de la línia 9. Tot això ha incidit i ha fet que les obres duressin bastant. I per això jo he agraït la paciència, les ganes que han tingut tots els veïns de fer aportacions i a la vegada esperar la finalització de l'obra. Estem en un lloc fantàstic. Tant el Congrés com Indians, com Navas, viuen processos de transformació. Com Horta Guinardó, com el Guinardó, que viurà un dels processos de transformació més importants, que sé que també és molt esperat i que sé que també és molt necessari. La línia 9 tirarà endavant, i tirarà endavant correctament, i tirarà endavant en plena seguretat. Però és cert que és una obra que està costant desenvolupar. Jo em comprometo que aquesta obra tirarà endavant perquè és una obra molt important de connectivitat en aquesta ciutat. És fonamental la línia 9 com moltes altres obres d'infraestructures que aquesta ciutat haurà de fer.